El passat juliol va posar-se en marxa a Roses una nova activitat dels Show Cookings, una activitat organitzada per les àrees de turisme i promoció econòmica de l'Ajuntament de Roses, que s'iniciava amb una visita al port pesquer, durant la qual es donaven a conèixer les diferents arts de pesca i les espècies pròpies del litoral rossinc, i que permetia viure en directe l'arribada de les barques amb la pesca del dia i el funcionament de la subhasta de peix a la llotja. Tot seguit, els participants es traslladaven a l'aula gastronòmica situada al mateix port pesquer, on tenia lloc el show cooking, amb el cuiner rossinc Ramon Ripoll, que oferia cada jornada una demostració de cuina amb peix fresc de la llotja, principalment amb peixos que no estan valorats per la gent. En aquesta darrera sessió, que ha posat punt i final a l'activitat, Ramon Ripoll va elaborar un suquet de gat i cananes, dues espècies que pràcticament no es venen, i ens va fer una valoració de la temporada. Doncs mira, avui és l'última sessió que fem aquí a l'aula i estic molt content de com ha anat, perquè hem emplenat tots els divendres a tope, la gent ha sortit meravellada del suquet de gat en cananes, que té nassos, o sigui, el peix més senzill, i han sortit molt contents. Ha sigut una passada, jo no m'ho esperava, la veritat, perquè emplenar cada divendres 25 persones que hi caben és petita, però clar, emplenar 25 persones perquè vingui d'allò és difícil. Però molt bé, ha anat molt bé. Esperem que l'any que ve puguem d'allò. I el que ha sigut molt bo també, que cada setmana hem tingut un vi diferent de la Déu Empordà. Hem tingut la Cala Joncos, de la Cala Submarines, hem tingut el Mas Llunes, la cooperativa de Garriguella, el de Capmany, l'Oliveda, aquí més hem tingut la Vinyeta, que tenen uns vins molt bons, i qui més, que no me'n deixi cap, i la cooperativa de Pau, la nostra, que també fan uns vins molt bons. I cada setmana els hi han anat un vi diferent, i la gent, la veritat, és que ha respost molt bé. Espero que avui també els agradi el suquet. També ens va comentar el que li transmeten els visitants i les qüestions que li plantejaven, com en alguns casos on podien menjar aquest suquet de roses. El que m'ha sorprès més, perquè hem fet tota la temporada, hem fet suquet de gat, o sigui, el peix més senzill que hi ha, és tan senzill que quasi ni es ven, i la canana, que és el patito feo del calamàs. I la reacció de la gent ha sigut una passada, o sigui, preguntant allà on a quin restaurant de Roses podien anar a menjar suquet d'aquest, i diu que cap, i es fotien les mans al cap, inclús francesos. O sigui, jo tinc una mainada de 8 anys que no havia menjat mai peix i el pare diu, és la primera vegada que mengen peix. O sigui, menjant gat, aquella nena, menjant gat, esclar, no té espines. I la veritat és que el que es té que promocionar és tot el peix aquest que no li donen valor. No és que no en tingui, perquè tampoc en tenien les pataques, que els meus avis es caven els palangres, i ara no n'hi ha ni una, i van d'allò. Doncs aquest peix no se li dona valor. Primera, que és un peix que no té espina, és molt bo per la digestió, porta molta silicona, sempre dic jo, gelatina, que per la gent que som grans, els ossos i així es va de primera. És un peix que de seguida és cuit. Si se sap treballar, perquè molta gent diu, és que amarga si el tens 3 dies a la nevera i el vas passant d'un puesto a l'altre, però si el tractes com s'ha de tractar, cada peix té la seva d'allò, l'escorpa punxa, l'aranya punxa i l'altre, cada té el d'allò. Mira, ja els tenim aquí. I el que es té que fer és promocionar el peix que la gent no coneix, i que si els restauradors de Roses d'una vegada se'n donen compte que tenen un material de quilòmetre zero aquí, que l'estan mal venent els pescadors, que s'estan fotent de gana, i ells ells no tots, gràcies a Déu, sembla que la cosa va endavant, molts gasten peix de fora, i aquí tenim una llotja que tenim un peix meravellós, i el que es té que fer és gastar nostre, vam reportar, collons. En acabar la demostració culinària, com en cada edició, es procedia a una degustació del plat cuinat maridat amb vi de la Déu Empordà.
Bona tarda a tothom. Avui és un dia extraordinari i molt important per nosaltres perquè és la primera vegada que hem fet un menjar tan important com és el peix, el suquet de peix per a la gent d'aquí Roses i per tant jo com dissenyador, publicista i llibres que he fet vaig agafar un dia amb Ramon que anàvem a dinar bastant sovint, des de petits que ens coneixem, i em va comentar si hi hauria possibilitats de fer un llibre. Jo li vaig dir, home, tu tot el que tu saps, podem fer no un llibre, 4 llibres, no? Però realment anem a fer un llibre sensat de tot el que hem fet fins ara. El senyor Ramon, per fer aquest llibre, va estar 5 anys per fer 27 receptes. Aleshores, les receptes no solament és fer-les, sinó és provar-les, tindre un tastet de tots els seus amics, no s'ha mort ningú, vol dir que són unes receptes collonudes, molt bones, i que totes aquestes receptes estan posades en aquest llibre. Per tant, ell em va dir, diu, bueno, Xavi, tu series capaç de fer-ho? Dic, home, jo estic jubilat, a mi no me'n vinguis amb lius, perquè ja he plegat, no? Diu, bueno, però si t'ho dic jo m'ho faràs, no? Dic, bueno, vam agafar, vam practicar, li vaig dir, tu m'envies tot el que tu vols, tota la documentació de les 27 receptes, que ell va estar 5 anys per fer-les, i jo vaig dir, bueno, jo t'ho faré tot, però tu no veuràs res fins que no estigui acabat. Jo vaig fer el disseny, vaig fer les fotografies, vaig fer tots els comentaris i llavors els vaig plasmar amb el llibre. No solament les receptes de menjar, sinó els cellers del redador de l'Alt Empordà, grans bodegues que tenim aquí, que tothom coneix i que hi haurà molta gent que no ho sap de què va, moltes coses, però inclús li hem posat un mapa perquè tinguin la distribució, on estan col·locades, com se va i com es deixa d'anar. Per tant, la gent suposo que està molt contenta i aquí teniu la nostra producció, que és un llibre que és molt bonic i molt ben fet. Per tant, moltes gràcies a tots i endavant.